Des d'avui el far de Bétera, com és el seu campanar de la Puríssima, ja guia el veïnat. Dos de les campanes tornen a sonar, com sempre, en este poble del Camp de Túria. La restauració ha sigut possible bona part gràcies a la participació ciutadana. Ara veuran, la colla de campanes de Bétera ja pot revoltejar com toca al so d'este patrimoni de la humanitat. Una grua infinita sobrepassava este matí el campanar de la Puríssima. Primer s'alçat la Verge dels Dolors Santa Bàrbara. 60 quilos de bronze fosos a Cantàbria i fonamentals per al conjunt del campanar. Hem anat procurant els últims anys, després de la pandèmia, anar vinculant encara més, si cal, els tocs de les campanes a la sensibilitat de la població. Per exemple, a l'atenció d'altres persones d'altres cultures que venen i que se senten molt vinculades a la parròquia i al campanar. Tot seguit, el més complicat, pujar-la del Santíssim Crist de la Protecció, la grossa, despenjada per ser restaurada fa 5 mesos i que pesa en total vora 1.300 quilos. Des d'avui, amb truja de fusta. Ara la campana sonarà més dolça, millor, i no tindrà un so tan estrident. El tindrà més dolç perquè la fusta, a part de que no produeix vibracions, les absorbeix. Difícil maniobra, ja que ha entrat pel forat d'una altra campana per problemes d'espai. Que estiguen les apps, WhatsApp, Facebook, Twitter i demés, les campanes sempre van avisar de quan es mor una persona, quan és alguna festa gran, perquè al cap i a la fi les campanes és identitat d'un poble. Entitat que han entès tots, apadrinant amb una quantitat de diners un tros de bronze d'este secular mitjà de comunicació on d'ací a poc sonaran els batalls.